El Tribunal de les Aigües rebrà 200.000 euros de la Diputació per a reparar el canal de Daroqui, la séquia mare que rega l'Horta. És ajudar-los a millorar les séquies per impedir la pèrdua d'aigua i, per tant, garantir l'eficiència en el rec. Anem a fer una inversió de 200.000 euros junt al Tribunal de les Aigües, que, a més, vam estar reunits amb ell esta mateixa setmana. El Tribunal de les Aigües ja rep finançament per a les seues tasques de promoció com a institució històrica. Ara, eixa col·laboració s'estén per ajudar als regants. En aquest cas estem parlant de Diputació i encara va més allà, perquè està col·laborant econòmicament Diputació en el que és infraestructura per al bon ús de l'aigua i per al bon funcionament de lo que és regadius, les séquies que reguen l'Horta de València, i el llaurador és imprescindible. Esta subvenció es concedirà en la línia d'actuació del Pla Bianual contra la Sequera, que servirà per a minimitzar fugues, estalviar aigua i combatre el canvi climàtic al mateix temps que es manté l'Horta valenciana.